Hola a tothom, som les inventores més famoses del món i ara ens presentarem. Ens diem Annie Prit, Aitan Prit, Lore Prit, Tibi Prit, Caris Prit i Helen Prit. La màquina que hem decidit fer es diu perruqueria màgica. Serveix per fer pentinats de tot tipus, pintar els cabells i les ungles. perquè funcioni us heu de ficar dins de la màquina i clicar una imatge per pentinar totes les ungles. I la màquina et farà el pentinat estriat i les ungles del color que tu vulguis. És així de fàcil. Aquest invent està qualificat perquè faci servir nens i nenes a partir de 4 anys. Està fet de paper de pinotxo, cinta adhesiva, papereres de goma eva i goma eva. Val 50 euros i pels que no tinguin diners els hi farem una rebaixa del 50% i així tothom podrà tenir aquest superinvent. Ho vendrem a totes les perruqueries de Prats i Lluçanès i també el podreu comprar per internet a la nostra pàgina. www.perruqueriamagica.com. Podeu reservar una sessió de prova anant a les perruqueries del poble i si us agrada ja el podreu comprar. Gràcies per escoltar-nos i esperem que el compreu al nostre nen, ja que us estalviareu molts diners anant a la perruqueria i podreu canviar de pentinat i de color d'ungles sempre que vulgueu. Us ho passareu molt bé. Cada dia s'informen més a la família i als amics. Ara la Caris us farà una petita demostració de com va l'invent. Ara està triant el pentinat que es ficarà i com se'l tallirà el cabell. I ara la Teresa pot anar a tot arreu guapíssima. Ens acomiadarem i esperem que us hagi agradat molt el pentinat de la Carisa i que us vingueu a pentinar a la nostra perruqueria màgica. Adeu!